Aquesta setmana han obert 4 hotels més de Platja de Palma i ja en són 11, cosa que suposa un 10% de la planta hotelera. L'obertura de les fronteres amb els països de l'espai Schengen ha propiciat l'arribada dels primers turistes, la majoria d'Alemanya. Ens encanta, estem gaudint. És molt tranquil i guapo. Tant el cel com l'aigua són molt bonics i realment ho estan passant molt bé. Normalment estaria ple de gent, en renou, música, així que és com a divertit i tot. És una altra forma de vacances. Moltes botigues i llocs on podem anar de marxa estan tancats i ens sembla lamentable, però és temps de corona, així que no pots fer-hi res, però intentarem aprofitar-ho al màxim. Bàsicament estem estirats a damunt l'arena i bevent cervesa. A la platja, de moment, pocs turistes i molts locals. Al passeig, un o dos bars oberts i el mateix amb les botigues de souvenirs. Una imatge insòlita tractant-se de Platja de Palma a finals de juny. Nada, nada. Solo gente local que vive aquí. Y a lo mejor una o dos meses al día de turistas. Nada. A Can Picafort, els negocis de primera línia que s'han animat a obrir esperen que la temporada millori en els propers mesos. Pens que a partir de juliol, si els hotels aquests obrin, pues, pot ser que vagi millor, esperem que sí, perquè de qualque manera hem d'obrir, si no, tancat. Luego el español sí que está viniendo, nosotros trabajamos por suerte, por eso hemos abierto también, porque trabajamos mucho con gente local, gente de la zona y bueno, gente, llevamos 10 años también. Mentre que a les platges, els residents gaudeixen del primer cap de setmana sense estat d'alarma. Está bien, suelen respetar, como verás, las distancias. Ahora no hay mucha gente porque... Da pena, la verdad. No ver turismo... Bueno, disfrutas a lo mejor del más sitio, pero no ver turismo pues es un poco triste y sobre todo cuando vas por Palma. En la playa pues notas más espacio. Lo estáis viendo, o sea, cuando vengan ya los turistas ya veremos si se respeta tanto. Al juliol obriran 55 hotels més de Platja de Palma i a finals de mes esperen arribar al 60% de la planta hotelera. Amb tot, tenen l'esperança posada en el setembre i octubre.